Sisplau, si poden anar seient. Autoritats, senyores, senyors, em plau donar-los la benvinguda i agrair la seva assistència a aquesta nova edició de Fòrum Europa Tribuna Catalunya, a l'espai de reflexió i debat independent i lliure que organitzem amb la col·laboració i el suport d'ACBAR, Assistència Sanitària i Red Elèctrica d'Espanya. Avui tenim el plaer de rebre de nou, no és la primera vegada que ens acompanya, a l'alcalde de la ciutat de Lleida, Àngel Ros, que ha acceptat adreçar-se a tots nosaltres aquest matí amb la seva ponència. I vull agrair també molt especialment la presència del president Montilla, molt honorable president Montilla, primer secretari del Partit dels Socialistes, que ha acceptat fer la presentació de l'acte del ponent i que té la paraula. Molt bon dia a tothom, autoritats, senyores i senyors. Vull agrair en primer lloc a l'alcalde de Lleida, l'Àngel Ros, la seva invitació per a fer la presentació de la seva conferència en aquest fòrum. I, òbviament, també agrair als organitzadors i a tots vostès la seva presència. És per a mi, en la meva condició, tal com es deia, de primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya, però també d'expresident de la Generalitat, un plaer poder introduir la persona que em seguirà en la paraula, l'Àngel Ros, l'alcalde de Lleida, el paer en cap, un gran alcalde i un polític de present i de futur. Bé, el nostre país, com vostès saben, ha produït una generació d'alcaldes i alcaldesses d'una gran vàlua, compromesos amb els seus veïns i veïnes, bons gestors, honestos i treballadors. Alcaldes i alcaldesses que, a més, s'han sabut preservar el millor de les seves viles o ciutats i que alhora han tingut la visió de futur necessària, la intuïció, la intel·ligència adequada per facilitar també el seu desenvolupament, la seva modernització. Hem tingut la sort de gaudir de magnífics alcaldes de tots els colors polítics, però no descobreixo res de nou si afirmo que la principal pedrera d'aquesta generació, especialment per el que fa referència a les grans ciutats, a les mitjanes ciutats, de bons responsables de l'administració local, ha estat i és el Partit dels Socialistes de Catalunya, al que pertany a l'alcalde de Lleida. El PSC acredita una llarga i sòlida tradició de governs municipals que ens ha permès conèixer bé el país, entendre el seu pols, la seva vitalitat, que ens ha permès, mentre a més hem dirigit el govern de Catalunya, també fer compatible una visió nacional de Catalunya amb la convicció que no és possible comprendre el nostre país sense admetre la potència de les seves ciutats, el paper i la importància dels seus pobles i de les seves viles. Per a mi no es pot governar Catalunya sense tenir present aquesta realitat local. No és possible governar Catalunya sense treballar per la cohesió territorial i social i, a més, de fer-lo colze a colze amb els ajuntaments. Bé, avui Lleida és una ciutat més forta. És una ciutat que s'ha transformat i que s'ha modernitzat, i un dels artífecs d'aquesta transformació és l'Àngel Ros. Al llarg dels darrers 4 anys en què he ostentat la presidència de Catalunya, he tingut ocasió de poder compartir nombroses ocasions amb l'alcalde. I també anteriorment la meva responsabilitat com a ministre al govern d'Espanya. I he de dir que sempre, en totes les ocasions que hem pogut compartir, ha defensat iniciatives
projectes i propostes que han anat més enllà del marc municipal. Sempre ha tingut una visió de la política que, partint de l'experiència i la defensa municipal, ha accedit a aquesta per endinsar-se en la reflexió també general de país. He trobat en l'Àngel un polític preocupat per la seva ciutat, defensant els seus conciutadans, però sempre amb aquesta amplitud de mires cap a la resta de les Terres de Lleida i del conjunt del país, amb una visió política global, especialment en els terrenys econòmic i socials. Bé, Lleida s'ha convertit de la mà de la gestió encapçalada per l'alcalde els darrers 7 anys en una ciutat encara més innovadora, amb més empenta i amb una indiscutible capitalitat no només geogràfica, sinó econòmica, social i cultural. En els darrers 7 anys, coincidents gairebé amb els 7 anys de governs de progrés a la Generalitat, el govern municipal i el govern del país hem treballat conjuntament per fer de Lleida una ciutat més forta i amb més futur. L'impuls de l'Àngel ha estat decisiu en camps com les infraestructures, l'aeroport de Lleida Alguaire, l'alta velocitat, la finalització del desdoblament de l'A2, però també ho ha estat en camps com la innovació, la recerca, la formació, els estudis universitaris, en afavorir sectors econòmics com l'agroalimentari, el turisme, el tecnològic o el logístic, entre d'altres. Bé, avui Lleida està millor que mai, gràcies a un alcalde que ha sabut veure en la combinació de la feina local amb aquesta visió més ampla de país la perfecta combinació per impulsar i modernitzar Lleida. És també per això que és un alcalde que és capaç de generar, més enllà de les fronteres del partit al que pertany, a amplis sectors socials, econòmics, associatius i culturals en un projecte de futur per a la seva ciutat. Veig en l'alcalde Ros a un polític compromès amb Lleida, amb un lleidatà que creu en les possibilitats de Lleida i en un futur basat en el lideratge d'un entorn que s'ha acabat i s'ha d'acabar de convertir els propers anys en un dels motors que facilitaran la recuperació econòmica del nostre país. Lleida té l'ocasió d'esdevenir clau en la Catalunya que volem per a després de la crisi, i amb l'Àngel Ros al capdavant n'estic convençut que això ho continuarà sent els propers anys. Estem també davant d'un dels líders del socialisme català, un dels actius més valuosos amb què compta el Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, senyores i senyors, acabo i ho faig per on he començat. Avui hem vingut a escoltar la proposta de l'alcalde de Lleida, a més a pocs mesos de les eleccions municipals. Hem vingut a escoltar el projecte d'un polític sòlid, amb experiència i capacitat, amb lideratge, amb conviccions, amb projecte per Lleida. Un projecte que de ben segur serà bo per Lleida, però també ho serà per Catalunya. Catalunya no pot viure d'esquenes a la seva capital, a Barcelona, com segurament ho va fer durant uns quants anys, però tampoc ho pot fer sense tenir present la importància del rerepaís. Les Terres de Lleida, la seva capital, Lleida, té en aquest sentit un paper importantíssim en el futur del nostre país, que ara ens explicarà el seu alcalde. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i tots, molt honorable president Montilla, autoritats, si presenta al Congrés, conseller, consellers, diputats, diputades, amigues, amics tots, permeteu-me agrair al Fòrum Europa la invitació que m'heu fet per tornar a ser aquí per segona vegada en aquests anys. Gràcies per permetre'm compartir aquesta estona amb tots vosaltres i permeteu-me molt especialment agrair-li al president Montilla que hagi fet la presentació d'aquest acte i la meva presentació, la presentació del ponent, a més doncs, agraint-li totes i cada una de les frases que ha dit, algunes sens dubte exagerades, mogut per l'afecte que sempre ens hem tingut. He de dir que ha estat un honor per mi col·laborar des de l'Ajuntament de Lleida
amb la política de país que ha dut a terme el president Montilla. Realment la sensibilitat i l'afecte que ara ha demostrat en les seves paraules, he dit que l'ha tingut amb mi i l'ha tingut amb la ciutat de Lleida durant tots aquests anys en els quals hem compartit molts projectes que han anat transformant Lleida i han anat transformant també des de Lleida el país. Gràcies, president. I permetin-me en aquesta estona i previ el col·loqui que vulguin tenir, el que intenti compartir amb vostès el que crec que Lleida pot aportar a Catalunya, el que és possible fer Catalunya també des de Lleida i la visió que des de Lleida tenim de Catalunya. Amb la meva anterior participació aquí vaig intentar defensar el que Lleida era important per Catalunya i intentaré avui aportar més elements, però aportant també aquesta visió de que realment Catalunya necessita Lleida. Mirin, jo crec que avui tenim una Lleida que ha avançat amb una ciutat més cohesionada, més dinàmica, més preparada i més oberta. Lleida ha tingut, em permetran una brevíssima introducció històrica, Lleida ha tingut diferents períodes rellevants des de l'esplendor del segle XIII al XV, on es crea la primera universitat de la Corona d'Aragó, l'Estudi General, primera universitat de la Corona, on es fa la Seu Vella en el segle XIII com a element emblemàtic, representatiu i identitari. Lleida decau clarament al segle XVII, fruit, sens dubte, del seu posicionament polític i de la seva posició geoestratègica. Evidentment, Lleida cau, segles XVII, XVIII, modifica sensiblement la seva fisonomia, li modifiquen també la seva fisonomia, i en el segle XIX, en la segona meitat del segle XIX, Lleida torna a sortir. Lleida trenca els antics límits, s'eixample, s'obre a l'exterior, tira les muralles, enderroca aquestes muralles, arriba el ferrocarril, es desenvolupa la primera industrialització, creix l'activitat cultural, la vida associativa, la vida empresarial i la vida sindical. Però crec que és en aquests darrers 30 anys la democràcia ha aportat a la ciutat de Lleida, com ha aportat al país, en aquests darrers 30 anys de democràcia, Lleida enceta un camí en el qual estem ara clarament involucrats. L'alcalde Siurana és un element decisiu en la història recent de Lleida, com ho han estat els alcaldes, i s'hi ha referit el president Montilla, de ciutats i pobles de Catalunya. Molts d'ells, companys meus, que estan avui aquí compartint aquesta xerrada amb nosaltres. La Catalunya del tot i de les parts, la Catalunya dels pobles i de les ciutats, perquè permetin-me dir-ho, un país sense una capital no és res, no és un país, però un país que només tingués una capital seria estrictament una àrea poblada densa, sense identitat, sense més contingut. L'organització d'un país també és rellevant i ha de tenir en compte la seva història, però permetin-me la petita reflexió en termes empresarials. L'organització està al servei de l'estratègia i del país, veu la història, però és un element que mira el futur. També crec que Catalunya, des d'aquest punt de vista, s'ha d'organitzar i s'ha d'organitzar pensant en el futur, tenint evidentment en compte les nostres senyals identitàries del passat. I crec que avui tenim la responsabilitat, tots els que en tenim alguna de govern a Catalunya, tenim la responsabilitat de situar Catalunya en una millor posició per fer front als reptes d'aquest món globalitzat, que en la pràctica vol dir aquest món més petit, que està sotmès a una evolució i innovació constant. Hem de garantir el futur de quina Catalunya, de la Catalunya del tot i de la Catalunya de les parts, facilitant la nostra adaptació a una economia globalitzada i a un món cada vegada d'una complexitat creixent. Des de Lleida volem aspirar a participar en la construcció de realitats que transcendeixen la ciutat, Catalunya
i el país. És l'hora de canviar també visions concèntriques de país, que moltes vegades tenim l'acostum aquí, en aquest país nostre, a Catalunya, de fer-ho pensant en un altre país, en un estat com és Espanya, però també hem de mirar una mica cap a nosaltres mateixos. També hem de canviar les visions concèntriques que de vegades tenim de Catalunya per assumir realitats policèntriques. Eixos com Tarragona, Reus, Girona, Figueres, Vic, Manresa o Lleida són avui, benvingut president, són avui centralitats econòmiques amb un paper rellevant a la construcció de Catalunya que s'ha de projectar cap al món. Però Lleida aporta al conjunt de Catalunya unes característiques que, a més, la fan singularment interessant. M'heu sentit dir moltes vegades que morfològicament Catalunya sense les Terres de Lleida seria aquella franja costanera especialment bonica. A Lleida la major part del temps hem mirat cap a l'est, cap a Barcelona, cap a la costa, però mireu, a causa de la nostra situació geogràfica, fronterera també, també mirem cap a l'interior de la península, també mirem cap a l'oest des de Lleida. I aquesta és una característica nostra especialment rellevant, no per Lleida, sinó pel país, perquè aquesta característica nostra dona projecció exterior a Catalunya en termes d'aportació a les relacions econòmiques, culturals i al comerç amb la resta d'Espanya i d'Europa. També m'heu sentit dir de vegades que un país com Catalunya no pot tenir només un eix de connexió amb Europa, l'eix oriental, l'eix occidental amb Europa és fonamental. Lleida contribueix, en termes doncs de relacions socials i culturals, a la vertebració d'un ampli territori de país. Què som? Amb quines bases volem consolidar la Lleida del present i del futur? Mireu, no m'estendré amb característiques de Lleida que d'altra banda o són conegudes o les podem trobar. Lleida s'ha d'analitzar, és l'única reflexió que faré, des d'una òptica de ciutat-regió. Lleida és una ciutat avui de 138.000 i escaig habitants, que és la segona ciutat del territori provincial, de la demarcació, de la nostra àrea d'influència, té 15-16.000 habitants. És una realitat ben diferent de Barcelona, de Tarragona, etc. Lleida s'ha d'analitzar forçosament des d'aquest criteri de ciutat-regió. A Lleida hi viu, a les Terres de Lleida, al conjunt de les Terres de Lleida, un 6% del total de la població catalana. Ben diferent també a la resta de demarcacions del país. Econòmicament, Lleida també representa el 6% aproximadament del PIB de Catalunya, amb diferent mix de components. El sector primari a Lleida és el 33,45% del PIB del nostre territori. La balança comercial, reflexió important. A Lleida tenim una balança comercial positiva. Les exportacions el 2010 respecte al 9 han crescut un 16%, les importacions un 14%. En termes de... Vull fer una reflexió també amb la crisi econòmica actual. En termes de valor afegit brut, la caiguda l'any 2008 a Lleida va ser del 2,1%, mentre que a Catalunya va ser del 4,1%. Aquests dies, abans d'ahir, llegíem a la premsa que el creixement estimat o esperat per aquest any serà d'un 0,8% al país, a Catalunya, un 0,7% al Pirineu, un 0,6% a la plana de Lleida, és a dir, en promig 0,15% creixement menys que la resta de Catalunya. Això té una visió de dir creixeu menys, ojo, quan l'economia del país ha caigut, el país ha caigut el 4, a Lleida ha caigut el 2, la recuperació ara serà del 0,15, no del 0, serà 0,15 menys que el promig. El balanç és clarament favorable. Lleida, i també m'ho heu sentit moltes vegades, té una economia més plana que el conjunt de Catalunya. La base agroalimentària aplana l'economia de Lleida. A Lleida les alegries mai són tan alegries, però les desgràcies tampoc mai són tan desgràcies. El sector, i ho veiem en altres països, el sector aplana els moviments, les oscil·lacions econòmiques. Lleida té també, a nivell d'aturats, la magnitud que més ens ha de preocupar els que tenim una responsabilitat de govern. Té l'1,9% dels aturats de Catalunya,
tenint el 6% de la població, Lleida té un 4% menys d'atur que Catalunya i un 6% menys que Espanya. També les característiques econòmiques nostres i, sens dubte, la tasca de tothom i la responsabilitat també de les empreses i dels treballadors també ajuda, i segur que hi ajuda un altre element fonamental. Us he dit elements actius, positius de Lleida, però hi ha l'actiu més important al que em volia referir ara. L'actiu més important, sens dubte, de les Terres de Lleida són els seus 7.000 alumnes de formació professional i 9.650 estudiants universitaris en els diferents currículums de la UDL. Aquest és l'actiu més important, 7.000 estudiants d'FP, quasi 1.000 dels quals en àmbits tecnològics, i 9.600 estudiants de la UDL amb diferents programes. Crec que això és decisiu, crec que estem veient en aquest període que la forma més clara de lluitar contra l'atur és l'educació. Em podeu dir en el llarg termini? No. En el curt termini, fins i tot. En el llarg termini seria cert determinats nivells de formacions i de programes. Però el món de la formació professional, i abans que aquest, el món de la formació ocupacional presenta resultats en el molt, molt curt termini. No li hem donat la importància que teníem que donar-li. Si repasso els actius, i els repasso molt ràpid, Lleida, evidentment, té sol de suelo, té aigua, té comunicacions. Hem de millorar les comunicacions, ho sé, ho sabem tots, ho sabeu tots els que esteu aquí, que heu tingut responsabilitats de govern en el país, començant pel president Montilla i el president Maragall. S'hi està treballant, evidentment, les comunicacions de Lleida són bàsiques, evidentment la influència catalana en el sistema econòmic del nord d'Espanya i de l'eix de l'Ebre passa per Lleida. Sempre hem dit que les posicions geogràfiques, estratègiques, no són res, no esdevenen creació de riquesa, sinó van associades a unes comunicacions adients. Hem de progressar, ho sabem tots, en les autovies Lleida-França per la Vall d'Aran. Aquesta connexió amb Europa per la banda occidental del país no és res més que això i no és res menys que això. L'eix de l'Ebre, fonamental, l'eix Cantàbric-Mediterrani, per un francès seria estratègic, ho és, el tenen a la banda sud dels Pirineus, aquest eix no hi és encara, l'hem d'acabar de fer. L'eix Cantàbric-Mediterrani, que passa per Osca, Lleida, Tarragona, és decisiu per la nostra economia. I la modernització dels eixos ferroviaris són necessitats de Catalunya que passen per Lleida, són necessitats de Catalunya. La situació geogràfica de Lleida, en definitiva, determina que siguem un nucli rellevant a l'eix de l'Ebre. Som la porta occidental de Catalunya i Catalunya necessita aquesta Lleida forta, aquesta Lleida ròtula amb el sistema de ciutats que connecten el Mediterrani amb el Cantàbric. L'arribada de l'AVE el 2003 al centre de la ciutat va ser un revulsiu fonamental, fonamental. Un AVE al centre de la ciutat, i l'alcalde Siurana sap el que va costar això, la coincidència d'estacions i l'arribada al centre de la ciutat, ha estat un revulsiu per Lleida, per situar Lleida a l'abast de 20 milions de persones en menys de 2 hores. Com ho ha estat l'aeroport Lleida-Alguaire, que en el primer any ha superat les previsions en un 25%. L'aeroport de Lleida-Alguaire, que el president Montilla va inaugurar fa algo més d'un any, l'aeroport de Lleida-Alguaire ha posat el nom de Lleida i dels Pirineus, perquè així és com es ven comercialment les companyies aèries, aeroport Lleida-Pirineus, ho ha posat en el món. Espero i desitjo que els Jocs Olímpics d'hivern posin el nom de Pirineus encara més al món. L'aeroport de Lleida-Alguaire, que serà decisiu per aquests Jocs Olímpics, a més també ho està fent en aquest moment. L'aeroport de Lleida-Alguaire, del qual se n'ha parlat i se n'ha discutit, he de dir que en aquests moments ja està aportant els vols entre ciutats. Hem començat a fer el turisme dels Pirineus ja aquesta temporada d'hivern i la que ve serà decisiva i espero que d'aquí un any comencem el transport de mercaderies. Hi ha 2 línies addicionals
d'activitat, de negoci en l'aeroport de Lleida-Alguaire, com són la formació i el manteniment d'avions. Però l'aeroport de Lleida-Alguaire està funcionant, està tirant endavant i és la gran oportunitat per desenvolupar especialment el nostre Pirineu. Finalment, en aquesta reflexió d'on som, permeteu-me dir que tot això no seria possible i cap variable econòmica funcionaria ni tindríem capacitat de tirar endavant sense cohesió, cultura i educació. A l'educació m'hi he referit, però permeteu-me dir que una ciutat cohesionada és el que realment esdevé l'element indispensable i el primer que possibilita la creació de riquesa, al contrari d'una societat crispada i amb conflictes que allunya qualsevol tipus d'inversió i desenvolupament econòmic. Per mi, la cohesió social és, a part d'un valor de la societat i d'un valor humanístic, és també un marc en el que es desenvolupen, en el que es creen les relacions econòmiques i comercials. Ningú inverteix, ningú desenvolupa en una societat no cohesionada. El risc empresarial, quan no hi ha cohesió social, és alt. I les oportunitats avui d'invertir en ciutats, en territoris, estan a tot arreu i, per tant, un actiu del qual encara no hem parlat suficient, a nivell de discurs no se n'ha parlat suficient, és de la cohesió social com a actiu empresarial, com a actiu econòmic. Crec que l'hem d'incorporar en el nostre discurs. L'educació ja l'hem incorporat, no fa massa. La cohesió social l'hem d'incorporar com a factor estratègic en l'àmbit del desenvolupament econòmic. Aquest és l'origen i el futur de la nostra ciutat i, de fet, del país. Jo veig el civisme i la convivència com a factors cohesionadors i, per tant, indirectament, creadors de riquesa. Com hem de saber gestionar la complexitat? La complexitat ens fa rics social i culturalment, és a dir, humanament. Gestionar societats lineals i uniformes ni generen art, ni ciència, ni progrés. En alguna ocasió he dit que gestionar la uniformitat no és un mèrit, és un avorriment. Hem de ser capaços de gestionar la complexitat d'un món que cada vegada ho és més, això sí, amb uns valors bàsics de la nostra societat. Sempre he dit que la cultura mediterrània prové d'acumulació de cultures que hi van aportant. El que passa és que aquestes cultures a lo llarg de la història han deixat un pozo que s'ha convertit en valors. Hem de seguir aportant en l'àmbit mediterrani elements culturals que creen riquesa, però mantenint uns valors fonamentals pels quals molts, a més, no només han treballat, sinó que han lluitat i fins i tot han mort. Crec que hi ha molts elements per evitar la fractura social, hi ha molts elements per garantir una societat cohesionada i aquest és un dels elements que hem de tenir més clar des de qualsevol política municipal. L'urbanisme cohesionador, l'urbanisme que tira endavant projectes com la llei de barris del president Maragall i del conseller Nadal, un urbanisme cohesionador que tira endavant projectes fonamentals de país que treballen justament perquè la cohesió social sigui aquest actiu. Hem de tirar endavant un urbanisme que vens barreres, que justament cus territori. A la ciutat de Lleida, i no m'hi allargaré, avui és la ciutat dels 9 ponts i les dues passarel·les en els espais naturals. Quan jo era petit era la ciutat del Pont Vell i del Pont del Tren. I hem creat places i hem cobert la via del tren, quasi bé, que deu una tercera part. I s'ha de fer un urbanisme i una arquitectura de detall i de prestigi. Les anomenades per alguns de vegades obres faraòniques, que no en són gens, també són necessàries, perquè la dignitat de l'espai públic requereix una arquitectura de qualitat, que algunes vegades s'anomena faraònica. Avui, grans arquitectes mundials i grans arquitectes locals amb vàlua mundial han desenvolupat i estan desenvolupant importantíssims projectes a la nostra ciutat.
Bé, crec que la cultura és la base de la nostra autoestima com a país i com a persona, però alhora voldria posar el foco també en que la cultura és també un sector industrial bàsic en la societat del segle XXI. Veiem la cultura com a desenvolupament individual, com a factor determinant en la identitat de país, però veiem-la com a sector industrial. I si em permeteu, sector industrial importantíssim en aquest segle. Si em permeteu el tirar molt cap a casa, és a dir, cap a Lleida, potser penso que la vella Europa serà especialment forta en un futur en l'àmbit justament de la producció cultural i de l'agricultura, és a dir, de l'alimentació. Ves per on? Dos sectors que són els sectors en els que més podem aportar des de les nostres terres. Lleida ha fet una aposta per la cultura en la que no m'estendré, una aposta per la cultura i per la formació en art, per la formació en els diferents àmbits humanístics. També molts m'heu sentit a dir molts cops que un element tan rellevant per a mi com és el Parc Científic i Tecnològic, doncs sense humanitats estaria coix. La ciència i la tecnologia sense humanitats falta alguna peça. I deixeu-me dir que en el desenvolupament cultural, en el desenvolupament d'infraestructures culturals, a Lleida també voldria citar un exemple representatiu, la col·laboració públic-privat. El Museu de la Fundació Soriguer, que serà el proper que tirarà endavant, per mi és un exemple de col·laboració públic-privat en el món de l'art, és a dir, en el món del progrés cultural del territori. Lleida avui està organitzant certàmens internacionals en l'àmbit de la música, del cinema, etcètera, etcètera. I finalment, per cloure aquest àmbit, he de parlar del darrer equipament que hem inaugurat, la Llotja. La Llotja, que ha estat catalogat com un dels tres espais escènics més importants de Catalunya, el primer fora de Barcelona. La premsa ha situat la Llotja com el tercer espai escènic després del Liceu i del TNC. Doncs la Llotja avui és una realitat per la que han passat 40.000 persones en els àmbits de negocis, convencions, reunions professionals i 50.000 en l'àmbit de la producció cultural. Si l'any passat la vàrem estrenar amb una coproducció amb el Liceu, amb el Trovatore, doncs això no va ser flor d'un dia. Aquest any, de qui no massa, l'Anna Bolena del Liceu també ve a Lleida. I no és el més rellevant. El més important per mi és que el petit Liceu, que és l'escola del gust per l'òpera, a Lleida també té un nom, és el mateix petit Liceu, nosaltres simplement li diem la petita Llotja. El fet és que justament l'acord fa que en el petit Liceu d'aquí a Barcelona, qui fa la música és l'orquestra Julià Carbonell de Lleida, a més. Doncs la Llotja per mi és un element rellevant de la actual ciutat de Lleida, és un centre de referència. L'educació, m'hi he referit abans, és bàsic, però vull compartir amb tots vostès que Lleida té el ràtio més alt d'escoles bressol municipals per habitant, 18 escoles bressol en una ciutat de 138.000 habitants, jo crec que és una xifra prou representativa. I acabo aquest apartat de a on som per formular cap a on crec que hem d'anar especialment en l'àmbit econòmic, una altra vegada en la formació, però en la formació amb dos àmbits específics. Mirin, la formació hi ha un punt en el qual ja s'entronca en el món del treball. Aquests dos punts són la formació professional i la universitat. A Lleida vam fer una aposta per la formació professional, claríssima. La primera fira de la formació professional, el primer viver d'empreses dedicat només proactivament a titulats de formació professional. Sempre els spin-offs, vivers d'empreses, etc., els hem associat a titulats universitaris. Nosaltres hem muntat el primer que està reservat només per projectes de titulats d'EFP. El funcionament del Consell Municipal de la Formació Professional i el lligam de la formació professional directament amb les empreses on els alumnes adquireixen també crèdits dintre del seu treball pràctic. Doncs bé, l'aposta per la formació professional, crec que la Fira Formació i Treball és
un dia d'aquests, crec que és la setmana que ve, doncs allà és aquesta fira no competitiva, deixeu-m'ho dir així, en la qual els nois i noies i les famílies troben una expectativa clara de futur. El paper de les organitzacions empresarials i dels sindicats en aquesta fira de la FP i amb tota l'estratègia de la FP ha estat decisiva. I finalment, a l'àmbit universitari. Per mi l'àmbit universitari és clau quan Lleida va recuperar la seva universitat, primer en forma de delegació de la Universitat de Barcelona i de la UPC i després com a Universitat de Lleida. És un dels elements decisius representatius de la ciutat de Lleida. Lleida seria diferent sense la seva universitat. És evident que la ciutat com a tal és espònsor de la nostra universitat, però a més d'espònsors treballem junts. El Parc Científic de Gardeny és evident que és una aposta conjunta, és una aposta conjunta ciutat-universitat que crec que aporta garantia de futur. I aquí vull fer una referència específica com he fet en el camp, en l'àmbit de la FP. Mirin, quan fa no massa el rector ens va comunicar que ens havien concedit el campus d'excel·lència internacional gràcies al projecte Iberus. Aquell va ser un gran dia per Lleida, però els he de dir que va ser un gran dia per Catalunya, perquè nosaltres competíem amb diversos campus, amb dos projectes, un vinculat a altres universitats catalanes per les quals tinc tot el carinyo que es poden imaginar per totes, i l'altra opció, competíem justament amb la Universitat de Saragossa, amb la Universitat de La Rioja i amb la Universitat de Navarra, en el projecte Iberus. I aquest és el que va guanyar. Jo crec que aquí vam fer un gran servei a Catalunya guanyant en aquest, juntant la Universitat de Lleida amb altres universitats catalanes, haguéssim aportat valor, sens dubte, però en aquest cas aportem a Catalunya el valor d'estar en l'eix alimentari de l'Ebre, que d'altra manera no hauríem fet. Catalunya, Lleida dintre de Catalunya, Aragó, Rioja, Navarra, és l'eix alimentari més potent d'Espanya. És l'eix en el qual el lideratge avui es dona no per les produccions, sinó per la innovació, per la recerca. Doncs el fet que el campus d'excel·lència en el qual vam guanyar aquesta competició internacional, sigui aquest, és un valor afegit que aportem a Catalunya, que aportem al nostre país. Finalment, deixin-me reflexionar uns minuts sobre què volem ser, cap a on volem anar en els diferents sectors econòmics. No sé com vaig, malament, suposo, no? Sí? Doncs... comencem pel país, permetin-me la deformació allò del meu ofici i fer un top-down així. Permetin-me començar una petita introducció per Catalunya. Jo crec que Catalunya ha de definir els seus sectors econòmics en els que vol competir amb aquest marc global, amb aquest sector tan petit, amb aquest món tan petit. I Lleida, òbviament, haurà de competir amb algun d'aquests. Mirin, en aquest moment a Catalunya s'hi ha donat importància social i en els mitjans de comunicació i tots n'hi hem donat, però crec que no tota la importància que té. Jo crec que acabem de demostrar aquí a Catalunya la capacitat de convertir problemes en oportunitats. I ho hem demostrat en un sector tan estratègic com és el sector financer. Jo crec que la regulació de caixes, la gran amenaça que hi havia per unes entitats arrelades amb tradició al país i que aporten al país, han aportat històricament i han de seguir aportant, aquesta gran amenaça s'ha convertit en la gran oportunitat. Les grans oportunitats algú les ha de materialitzar i les entitats catalanes les estan materialitzant, començant per la Caixa. Jo crec que disposar mitjançant la Caixa de la desena entitat d'Europa, amb presència, a més, en els països emergents, amb les empreses més rellevants espanyoles dintre de la seva cartera industrial i amb presència arreu. Aquesta operació que ens permet posicionar un banc català entre els 10 primers d'Europa amb presència arreu i amb la cartera que cito. Les altres operacions de bancs i caixes del país que no dubto que es faran ens permetrà
situa Catalunya en una fortíssima posició a l'Estat i a Europa en el sector financer. Quantes vegades havíem dit en petit comitè i parlant que Catalunya havia perdut o no havia tingut mai un sistema financer potent, que els sistemes financers estaven a Madrid, etcètera, etcètera, era un dels sectors que se mos n'havia anat a Madrid. La llei de caixes ha fet la gran oportunitat de que Catalunya tingui, pugui tenir i tindrà un sistema financer rellevant a nivell europeu i fa de Barcelona una important capital financera. Barcelona serà una gran capital financera gràcies a haver materialitzat aquesta oportunitat. Catalunya ha d'apostar també pels sectors econòmics on competeix amb aquest món petit. I Lleida ja hi aportarem. Però mirin, Catalunya ha de redescobrir i redissenyar els sectors industrials tradicionals. A la premsa d'aquest cap de setmana es parlava de redescobrir la indústria. Redescobrir la indústria, fonamental. Estic mirant en Joan Maria Sala, que n'han parlat molt i jo moltes vegades d'aquest tema industrial. Redescobrir i redissenyar la indústria. La indústria tradicional, allò, els softwares i els robots no compren pisos ni vestits, permetin-me graficar-ho d'aquesta manera. Hem de redescobrir la indústria. Doncs els hi poso algun exemple. Mirin, empresaris del sector tèxtil, amics, el sector tèxtil més referent històric que aquest impossible, m'estan dient que ara el sector tèxtil té un problema de producció, no de vendes, no de vendes ni de tecnologia, de producció. Avui s'està lamentant el tancament de moltes indústries del tèxtil. Avui falta en aquest país capacitat productiva en el tèxtil. Tot no es pot produir. Tot, tal com evoluciona el món, les tendències de consum i els nivells de qualitat que s'exigeixen, tot no es pot produir en els països emergents. Avui Catalunya necessita capacitat productiva en el tèxtil. Exemple. Segueixo en el sector alimentari. Hem de ser líders en el sector alimentari, a tota la cadena de valor. Avui empreses catalanes i centres de recerca, molt en particular l'IRTA i universitats com la de Lleida i les demés catalanes, estan plantant tots els fruiters, oliveres i vinya d'Amèrica del Nord i d'Amèrica del Sud. Avui s'està desenvolupant una agricultura, però amb tecnologia i producció d'aquí, de Catalunya. Els sectors de la construcció i l'obra pública tenen un nivell d'internacionalització i una massa crítica competitiva per competir en projectes internacionals i ho estan fent. En els sectors del turisme, de la indústria cultural i de l'oci, és obvi que som competitius internacionalment. Al final, la indústria cultural no deixa de ser l'hereu tecnològic de la indústria editorial amb la qual hem estat líders dintre del món de parla castellana. I com ho és un sector estratègic en el que som especialment rellevants, el sector de la salut. Un sector que està basat en l'excel·lència del servei públic de salut i la tradició catalana de col·laboració públic-privat. Ara s'està redescobrint, afortunadament, el món està redescobrint en períodes de crisi econòmica la col·laboració públic-privat. Vull dir que a Catalunya la col·laboració públic-privat, la prestació de serveis públics també des d'entitats privades forma part d'una tradició nostra que afortunadament avui està entrant dintre de la cultura global. I dintre d'aquest marc, i no poso més exemples, és evident que Lleida aporta alguns d'aquests elements a l'economia catalana. Mirin, Lleida avui, per començar per l'agroalimentari, no és una ciutat pagesa, però sí que és una ciutat a la que se li associa el valor de qualitat pagesa i, per tant, els nostres productes tenen el símbol identitari de la qualitat històrica, del valor que els segles han anat donant a l'agricultura i que la tecnologia ha potenciat. Un actiu econòmic, l'actiu econòmic indústria agroalimentària és fonamental per nosaltres. Les exportacions lleidatanes en un 60% són agroalimentàries i és evident
que aquest sector que ha evolucionat a lo llarg dels segles a les Terres de Lleida, fins al 1870 només fèiem cereals. Va arribar el ferrocarril a Lleida el 1870 i semblava que allò seria una ruïna. Vam passar a ser un centre logístic de cereals. Als anys 50 descobrim la fruita i als 60 del segle passat descobrim la ramaderia intensiva. Avui som líders en tots aquests àmbits. I ho som amb els mercats perquè els preus europeus de rellevància dintre d'aquests sectors no es fixen a cap altre lloc que a Merco Lleida. Crec, per tant, que aquest és un sector en el qual clarament aportem a l'economia catalana en un sector que és estratègic i de futur. He parlat del parc científic i no en parlaré més, però permetin-me només dir que ara ja som especialment rellevants en aquest sector dels cereals, tira endavant la recerca en el sector de la fruita, som rellevants en el sector de la maquinària agrícola i estem ja tirant endavant els sectors dels làctics i l'oli en un parc en el qual en aquests moments hi treballen ja 1.000 persones i a final d'aquest any hi treballaran 1.500 persones, majoria joves, universitaris i una part de formació professional. Segon sector pel que ha d'apostar Lleida, sector tecnològic. És un sector que podem dir, mos l'hem trobat? No mos l'hem trobat. Hi havia 45 empreses de tecnologies al conjunt de les Terres de Lleida, en les quals hi treballen 1.050 professionals, no està mal. Exportem tecnologia, exportem software a 35 països des de Lleida. I quin software? Doncs segurament la majoria dels restaurants de Barcelona i bars, el sector de l'hostaleria, és un software fet a Lleida, com ho és el de la indústria alimentària, els dels pinsos, la logística, etc. Són softwares fets a Lleida que els poden trobar a 35 països del món. I és evident que el parc ha ajudat això. En el parc avui hi treballen 423 tècnics d'aquest àmbit i dues empreses tractores com Indra i Microsoft han sigut decisius perquè això fos possible. El tercer sector, el sector logístic, clarament, posició estratègica, comunicacions actuals millorables, ens posen en el sector logístic i molt especialment també estem treballant en aquest àmbit amb un polígon industrial del que no els havia parlat a Torreblanca, Quatre Pilans, a la sortida a la carretera de Tarragona, un polígon de 600 hectàrees, Joan, finalment el farem, de 600 hectàrees que és igual a la suma dels altres tres polígons industrials que tenim a la ciutat de Lleida, dintre del qual ja hi ha la reserva per la ciutat del transport que ens converteix en un especial centre logístic que ja som geogràficament. El quart element en el que aportem és el comercial. I aquí he de dir, i ho sento molt dir-ho així, aportarem, perquè Lleida és la segona ciutat capital de província de l'Estat de menys desenvolupament comercial en els àmbits de les mitjanes, grans superfícies i grans magatzems. Les lleis que hi ha hagut fins ara, fins a l'actual llei de comerç, així ho han fet. Evidentment, ha permès desenvolupar un comerç tradicional especialment rellevant. Tenim l'eix comercial més llarg d'Europa, 2,5 quilòmetres d'eix comercial lineal amb botigues, moltes d'elles de qualitat, però ens falta el mix adequat. Aquest mix adequat que, òbviament, quan la legislació ho ha permès, ja està desenvolupant-se i, evidentment, els grans operadors d'aquest sector estan ja buscant posicions a Lleida. Hi ha d'haver un equilibri raonable, com sempre, entre el comerç tradicional, les mitjanes i grans superfícies i grans magatzems. Sí que vull fer esment a un tema comercial en el que som forts. Fira de Lleida és la segona fira de Catalunya, la primera després de Barcelona. Lleida fa 31 salons firals a l'any. Poques persones, suposo, a part de Lleida, ho sabien. Cinquè sector, i vaig acabant, sector sanitari. Mirin, la salut és un dret, òbviament, la salut és un estat global, horitzontal, però la salut també és un sector empresarial. I en aquest país especialment rellevant, basant, com els dic, en les nostres capacitats professionals i en la qualitat del servei públic que ha generat unes qualitats de prestació de serveis de salut
arreu. Doncs bé, Lleida aporta aquí, sí, Lleida dona el, presta els serveis de salut a 500.000 persones, 400.000 al territori català i 100.000 del territori aragonès. Doncs som centre de referència també en l'àmbit de salut. Diu, hi ha garantia de qualitat? Sí, per això hi ha una facultat de medicina i un institut de recerca biomèdica. El turisme, aportem en el turisme? Sí. Podem aportar a Catalunya el turisme? Sí. Catalunya quin turisme necessita? El tradicional de sol i platja i l'emergent. Lleida competeix, òbviament, en els emergents, en el de negocis, el cultural, el gastronòmic, l'enològic, el ferroviari, el rural, el de muntanya i neu, i el de naturalesa i esport. I aquí, evidentment, hem de recolzar, i per això recolzem, una altra vegada ho dic, l'oportunitat dels Jocs Olímpics d'hivern. Setè i últim sector que anomeno el sector de la construcció i obres públiques, un sector rellevant a les Terres de Lleida, des d'on exportem obra pública i des d'on prestem serveis a les ciutats i al territori des de fortes empreses de Lleida. Hi ha garantia de qualitat? També. També les escoles universitàries d'edificació, enginyeria i arquitectura i, evidentment, el Consorci ILT, el Centre de Recerca de Materials. Sempre suposo que veuen que quan intento demostrar que un sector és estratègic, si no tinc al costat la vessant acadèmica de recerca i innovació, aquell sector se m'enfonsaria. Cada un dels que els he dit estratègic és perquè al costat tenim aquest element, si no, no hi ha garantia de futur. I finalment vull parlar i citar justament d'aquest concepte d'innovació i aportació. Els vull parlar d'un projecte que es genera a la universitat, el Consell Social de la Universitat, que té la complicitat, col·laboració i directa vinculació de totes les institucions lleidatanes, de la Diputació, la Paeria, les Càmeres de Comerç de Lleida i de Tàrrega i la Universitat. El projecte Global Lleida. Global Lleida és un projecte en el qual, entre aquestes 5 institucions que he dit, teníem 10 organismes de promoció econòmica. 10. 10 organismes des de vivers d'empreses o patronats de turisme o consorcis de promoció econòmica o parc científic o CEI. Doncs bé, decisió de aquestes institucions i en el cas de les dues institucions polítiques, també acord dels partits que ara estan a l'oposició en aquestes institucions, per tant, acord unànim de les institucions públiques, càmeres de comerç i universitat, decisió de tirar endavant un projecte Global Lleida que fa de 10 organismes un. Crec que amb això hem estat clarament capdavanters. Es tracta d'un projecte que es basa en sumar esforços renunciant a protagonismes individuals. La presidència de Global Lleida és de l'Antoni Brufau, que ens va acceptar, enredar, ens va acceptar presidir-lo, i del Xavier Pont, que també el vam enredar a fer de conseller delegat. Doncs bé, Global Lleida és la garantia de la innovació i la transferència tecnològica i el progrés dels diferents sectors econòmics estratègics de les Terres de Lleida. Passar de 10 anys a 1 és algo de lo que igual ara es parla molt i vam començar justament fa un any a tirar endavant aquest projecte que va rodant a la seva velocitat de creuer. Resumeixo i ara sí que acabo. Catalunya ha de veure que li cal Lleida per ser un veritable país equilibrat. I Lleida ha de fer i està fent, tenim deures, les transformacions productives necessàries per aportar valor a la Catalunya del segle XXI. Aportem amb aquests 7 sectors que els hi he dit, aportem aquest lideratge alimentari, excel·lència en el sector tecnològic, enllaç amb Espanya i Europa a nivell logístic, pol comercial de l'interior de Catalunya, pol de serveis de salut de l'interior de Catalunya, turisme en els sectors emergents i enginyeria civil i edificació. Miren, fins fa uns anys, Lleida, i també vol dir que Catalunya, fèiem un discurs victimista. Els discursos victimistes crec que hem anat a poc a poc consolidant que s'han d'acabar, però fèiem un discurs victimista. Jo crec que més tard vam fer discursos kennedians. Què pots fer tu per...
Deixi'm fer un pas més. Jo crec que avui des de Lleida podem fer un pas més enllà dient que Catalunya ens necessita. No què podem fer, sinó dir, afirmar que Catalunya ens necessita. Deia fa uns mesos en un article a la premsa nacional que un país està equilibrat o no és. La força requereix equilibri per ser efectiva, és a dir, per produir treball. Una Catalunya forta és possible amb un país compensat. Els lleidatans ens avala la història i el present, però Catalunya ens necessita pel futur. Gràcies. Moltes gràcies, alcalde. Passem tot seguit, si li sembla, el col·loqui. I jo no vull tallar el seu entusiasme, però si pot respondre amb una mica de brevetat a les qüestions, podrem atendre més. Sí, senyor. No, però no se senti coartat del seu entusiasme. La primera pregunta que li plantegen és, vostè ha fet una menció de passada a la crisi. La crisi, la seva conseqüència, el seu efecte més deplorable és l'atur. L'atur es viu directament des d'un ajuntament. Què pot fer un ajuntament enfront del tema de l'atur o del problema de l'atur? Evidentment, l'atur és el problema més seriós que tenim en aquest moment. Què pot fer un ajuntament? Formació, educació. I li dono una dada per anar ràpid i contestar preguntes. L'Institut Municipal d'Ocupació, que és també un dels que s'integren a Global Lleida, l'any, Josep, l'any 8 vam formar 2.000 persones. 2.000 persones amb cursos de formació ocupacional i cursos dedicats als col·lectius de més risc d'atur. Doncs hem passat de formar 2.000 persones a formar-ne 9.000 en els anys de duresa de crisi econòmica. Això és el més important per mi que podem fer, formar persones com a garantia de trobar lloc de treball. Un altre vessant de la crisi són les finances municipals. Com estan les finances de Lleida, de l'Ajuntament de Lleida? Com a tot arreu. Estan com tots els ajuntaments. Aquí en som uns quants col·legues, segur que en Manuel Bustos, president de la Federació de Municipis, sap força més que jo, a més, que és una de les lleis pendents de la democràcia, tant a Madrid com a Barcelona, tant al govern de l'Estat com al govern de la Generalitat. Els ajuntaments vam fer un exercici de responsabilitat seriós, de no voler barrejar, de no caure a la tentació que se'ns va fer, de barrejar la negociació del finançament autonòmic, que va donar uns resultats excel·lents pel país, i no vam voler barrejar la negociació del finançament local amb el finançament del país. Però és evident que ara toca treballar el finançament del país. Les dades de l'Ajuntament de Lleida, específicament, la persona que ens ho ha preguntat, òbviament, i tots tenim dret a saber-ho, doncs nosaltres fem anar un pressupost de 175 milions d'euros i tenim un nivell d'endeutament almenys del 90%, que és, doncs, quan el límit estava situat a 110 estàvem per sota, quan es va situar a 125 doncs estem 35 punts per sota, i evidentment la crisi econòmica que ha posat aquest límit per accedir al crèdit del 70 és aquí doncs on jo diria tampoc hauríem anat al crèdit aquest any per raons d'òbviament per a determinades inversions. Jo crec que un ajuntament que paga atent regularment i té un nivell d'endeutament doncs del 80 i pico, 90 és un nivell força raonable. Dintre del debat o no debat sobre la llei de vegueries, li pregunten si vostè és dels alcaldes que pensa que no aplicar-la és un problema menys o dels altres, i també li pregunten dintre d'aquest debat si està a favor o en contra de la supressió de les diputacions. Bé, sobre les vegueries és un tema que m'havia pronunciat, en vaig parlar, i ara el govern de la Generalitat ha decidit congelar-la. És un tema que ja estava inclòs dintre de la pròpia llei, com bé sap
president i tots, és a dir, la llei de vegueries, la seva implantació implicava que l'Estat fes determinats passos a nivell legal, passos doncs, d'autoritzar modificació de límits provincials, etc etc. Per tant, doncs, en aquest moment no es donen aquests passos i la llei en conseqüència està congelada, la qual a mi em sembla adequat. I pel que fa a les diputacions, que aquests dies també se n'ha parlat, i no s'ha parlat d'un altre tema, a mi em hauria agradat, que són els consells comarcals, doncs mirin, els hi diré resumit el que jo penso d'aquestes administracions, de consells comarcals, vegueries i diputacions, en el ben entès que mai podran existir, i ja ho diu la llei, vegueries i diputacions. Jo crec que administracions n'hi han d'haver quatre, i governs quatre, l'Ajuntament, el país, l'Estat i Europa. I a partir d'aquests quatre, el demés han de ser ens amb control polític, que vol dir control públic, però ens orientats a la cooperació, a mancomunar serveis per ser més eficients en la prestació dels mateixos. És a dir, crec que hem d'assistir a una despolitització com a òrgan dels Consells Comarcals i de les Diputacions i convertir-los a ens de col·laboració per prestar serveis, uns a nivell de comarca, compartint polítiques de transport públic, de serveis socials, de gestió de residus, i altres a nivell, entre cometes, provincial, amb polítiques de viàries, de carreteres, també transport, etc. Ens de cooperació i quatre administracions pures i dures, l'Ajuntament, el país, l'Estat, Europa. Ja passant a sectors econòmics concrets, li pregunten si què en pensa de que es deixin tancar els escorxadors de l'àrea de Lleida, siguent com és el sector agroalimentari estratègic. Perdó, que es deixin tancar? Tancar els escorxadors. Bé, un escorxador és una part de la cadena de valor del sector ramader, i evidentment és un negoci com a tal. L'època dels escorxadors municipals públics va passar a la història amb l'evolució cap a la ramaderia intensiva, per tant ara és un element més de la cadena de valor. És una compte explotació, és una empresa que evidentment doncs, ha de ser rentable en si mateixa. Un escorxador és una peça com ho és doncs, la de transformació amb embotit del porc o ho és l'empresa d'enginyeria genètica, és una peça més. Jo el que crec és que cal buscar-hi la rentabilitat, aquells que no són rentables doncs, hauran de fer el concurs corresponent, etc. El que sí que crec és evidentment que des de les administracions hem de potenciar, i molt particularment des de la Generalitat i la Conselleria d'Agricultura, hem de potenciar pel bé de l'economia de les Terres de Lleida i del país que siguem capaços d'afegir valor, és a dir, de fer tota la cadena de producció. D'aquest tema n'he parlat moltes vegades i avui no ho he esmentat. No? Crec que hem de ser capaços de favorir, no de fer escorxadors públics, de crear les condicions perquè inversors privats creïn tots els elements de la cadena de valor alimentària, no només fabricar matèria prima, sinó producte acabat, i això exigeix escorxadors. Per tant, aquest és el paper de l'administració, crear condicions. La illa càrnica, s'ha parlat a Lleida, etc., però algun inversor privat ho ha de fer, i òbviament aquells que no són rentables en si mateix, doncs és com una empresa normal i corrent. Continuant amb el tema econòmic directe, li pregunten què pot oferir Lleida a noves inversions industrials i en concret hi ha una altra pregunta que refereix a les avantatges que pot oferir Lleida enfront d'autonomia que està al costat com Aragó, que segons qui planteja la pregunta tindria menys pressió fiscal i menys regulació mediambiental. Se n'ha parlat molt d'això de fuga d'empreses a Aragó, etc. No? Se n'ha parlat i jo crec que és més discurs que realitat, sincerament. Jo crec que els avantatges fiscals de legislació mediambiental, etc., que una comunitat pot oferir respecte a una altra, doncs són poc sostenibles en el temps. Al final hem de pensar que tot el món mediambiental que s'ha usat més per aquest discurs que el món fiscal doncs acaba amb una harmonització europea clara. És a dir, si en un moment determinat, durant uns anys, Aragó ha pogut tenir una legislació mediambiental menys
exigent que la catalana, doncs és evident que això acabarà amb una harmonització. Per tant, crec que són les dues avantatges poc sostenibles. Considero sincerament que per invertir en un lloc es miren altres paràmetres, també es miren aquests, però es miren, òbviament, la capacitat de tenir mà d'obra qualificada. Aquest és el fonamental, el que els deia abans, de tenir un entorn cultural i de cohesió social adequat, el tenir uns mercats i un posicionament en aquests mercats adient, i, evidentment, després, components de costos que en un estat tendeixen a harmonitzar-se. Jo crec que ha fet vostè menció a la seva intervenció de passada aquest tema, però li demanen més concreció. Com està la construcció o el projecte de construcció de l'autovia de Lleida a Toulouse? Bueno, és la llei de França per la Vall d'Aran, que una vegada hem passat l'est, doncs cap a l'Anemesan Saint-Gaudens fins a agafar l'autopista la francesa, que sí que existeix amb aquest nom, Cantàbric Mediterrani. Com està? Doncs és, recentment vam tenir notícia i el secretari d'Estat, Víctor Morlán, va venir directament a Lleida a explicar-nos-ho amb tot detall, de trams que han passat a públic-privat i altres trams que han quedat paralitzada l'obra i altres trams, evidentment, que hi ha una continuïtat d'obra. Crec recordar que els trams al Menal-Farràs passaven a públic-privat, que fins al Menar doncs, hi havia una paralització, altres continuaven, i la part dels que estan en estudi d'impacte ambiental o els que estan en redacció de projecte continuen. M'estic referint des d'Alfarràs fins a Sopeira, que recentment, a més, va sortir la licitació del projecte. Per tant, doncs jo crec que aquesta autovia, que és autovia només fins a Sopeira i a partir d'allà és una carretera millorada, doncs és un projecte que està patint les retallades d'inversió, però és un projecte que s'està fent i s'acabarà. Vostè ha ressaltat la importància de la cohesió social i li pregunten en concret com està la problemàtica dels immigrants i sobretot dels musulmans a la ciutat de Lleida. Bueno, hi hem de parlar molt, no? Quasi inclús faig un resum de l'última intervenció en el ple. A Lleida té un 21% d'immigració derivat de la nostra, en definitiva, mix econòmic, no? El món agrari i ramader, hi ha una forta presència de treballadors recents immigrats i també en el món dels serveis com a tot arreu. Resultat, 21% d'immigració, jo diria que amb un nivell de convivència i cohesió social força seriós, al qual no li és aliè la política municipal, és a dir, la dedicació en l'àmbit del treball social, en l'àmbit de la vivenda social és rellevant i sobretot a l'àmbit de l'educació. Bé, 21% que té una composició pràcticament a 25%, és a dir, a quartes parts entre els quatre grans col·lectius, magrebí, subsaharià, Sud-amèrica, Latinoamèrica i est d'Europa. El que ha sorgit i en mitjans de comunicació i està en la societat és problemes amb una part de la comunitat magrebí, una part de la comunitat magrebí que gestiona una de les dues mesquites existents a Lleida. A vegades quan es parla de la mesquita de Lleida jo sempre pregunto a quina, perquè hi ha una mesquita que funciona perfectament amb una gent que ho porta d'una manera, amb un nivell doncs, perfecte d'integració a la societat. I hi ha una altra del carrer del Nord que no, que havia donat problemes i s'hi havien fet discursos fonamentalistes també, ho he de dir, i que actualment està tancada, punt. Aquesta mesquita està tancada i la comunitat musulmana d'aquella mesquita ha tingut durant 3 anys un espai en el polígon cedit, el polígon, però allò a peu d'autobús i més a prop del centre de la ciutat que la immensa majoria dels barris, només s'ha de creuar un pont. Doncs en el polígon tenia un espai cedit, en 3 anys no han edificat i el darrer ple municipal doncs els hi va revocar la concessió i ara tornarà a sortir a concurs per si una altra associació musulmana vol exercir la construcció en aquell espai. Així tot, permetin-me dir, perquè fins aquí el que he dit és molt administratiu i no polític, permetin-me dir que crec que situar una mesquita a qualsevol territori avui per avui
és un problema. Avui per avui no tenim cap problema amb ningú per situar un centre de salut, una escola o un equipament esportiu, i sí, en canvi, que es genera un rebuig social per situar una mesquita. Vaig dir en el darrer ple municipal que crec que aquí tenim una tasca de favorir la integració tots, uns, els que ja vivíem en aquest país, i dos, els nouvinguts. Han de voler integrar-se, han de voler acceptar unes regles del joc, han de voler acceptar uns valors, i algunes comunitats magrebines han de posar més del que posen per facilitar aquesta integració i que aquests equipaments no generin rebuig social. Per acabar, perquè ja anem molt malament de temps, hi ha només 7 preguntes que es refereixen al mateix, que no sé si ho endivina o no, però jo li traslado, i és com es veu vostè, a vostè mateix, amb el futur del Partit Socialista de Catalunya, i en concret, si se'l podria considerar candidat a algun lloc en concret. Sí, alcalde de Lleida, si el meu partit ho aprova el dia, crec, 11 d'aquest mes, fem l'assemblea del meu partit per elegir el candidat a alcalde. No, jo, sincerament, el projecte en el qual jo em veig és l'alcaldia de Lleida, però crec que és bo que l'alcalde de Lleida, com els alcaldes de moltes altres ciutats, com alguns que només em cal mirar aquesta taula, el Manel, el Lluís Miquel, etc., i l'Antonio, com molts, és important que estem en els òrgans de direcció i decisió del partit, que hi som. Jo crec que no hi ha cap altre partit en el país que tingui tants alcaldes i alcaldesses en el primer nivell de direcció del partit, en la comissió executiva. Això és una tradició del meu partit. I, evidentment, com em veig, doncs, col·laborant amb la direcció del partit fins al nivell que la direcció i els militants vulguin passat al Congrés. Ara hi ha una tasca molt clara, que és treballar per les ciutats. Ara, en l'agenda política, hi ha de ser el món municipal, i és important que estigui el món municipal a l'agenda política, no per raons només polítiques, sinó socials i econòmiques també, és important. I, evidentment, després el meu partit, com altres partits, hauran de fer un congrés en el qual jo estaré a disposició, però una disposició activa. Crec que és bo que els que estem al món local col·laborem en les direccions. Això vol dir que no és vostè només que candidat a ser candidat a alcalde de Lleida? Avui sóc candidat a alcalde de Lleida. Ja pel futur no li demanaré més. Bueno, Rafael Sunyol, membre del Consell d'Administració de Red Elèctrica d'Espanya, tancarà l'acte, sisplau, Rafael. Moltes gràcies, ja que anem una mica tard, seré molt breu, com acostumo. Abans de dir que Assistència Sanitària, ACBART i Red Elèctrica li agraeixen moltíssim a l'alcalde de Lleida que hagi volgut venir a donar-nos el seu punt de vista, sí que m'agradaria ressaltar algun aspecte que a mi m'ha semblat rellevant. Lleida transcendeix el seu propi àmbit geogràfic, i l'alcalde encara el transcendeix més, perquè ens ha fet un discurs absolutament global. Ens ha fet un relat que abarca no tan sols el territori català, sinó molt més. I l'abarca amb els components que ara s'estan discutint més intensament. Un és com vertebrem el territori o com l'acabem de vertebrar, perquè la inversió en física s'ha fet molt, però com l'integrem també des del punt de vista de la innovació, la formació, sobretot la formació professional, la universitat i els camps d'excel·lència. I a mi em sembla que aquest és un discurs que els alcaldes, és veritat, la majoria dels catalans el fan, però l'Àngel Ros el fa amb una contundència, amb una força que jo feia temps que no sentia a parlar del municipalisme, que n'hem estat parlant molt de temps, però que encara n'hem de parlar molt més, crec jo. Per tant, president Montilla, alcalde Ros, moltes gràcies, i a vostès, sobretot, per la vostra assistència.